Aquest és l'autèntic so de la mítica Harley Davidson, fabricada des de 1901 a Milwaukee, Estats Units, i que durant dos dies s'ha deixat sentir a Pineda de Mar. Els Dofins, el col·lectiu que agrupa moteros de Pineda i Calella, ha organitzat la que ja la 14a trobada d'aquestes característiques. Dissabte i diumenge, l'espai de Can Xauvet s'ha omplert de motos de tot tipus, no només de Harleys. Una trobada motera plenament consolidada a Catalunya. Jo diria que la peculiaritat que té és que és una cosa familiar, una trobada familiar. És a dir, com que fem accés lliure i gratuït a lo que és el recinte, doncs pot venir tothom, i ve la gent del poble, gent de pobles de veïns. A veure, l'ambient sí, la decoració és generalment custom, Harley, que són el que nosaltres pretenem que vinguin, però en cap moment se li pot tancar la porta a qualsevol tipus de moto o de persona, perquè això nosaltres estem oberts a la gent i a les motos. En aquesta 14a trobada motera dels Dofins a Pineda de Mar, no només s'han pogut veure i gaudir motos, sinó que també hi ha hagut temps per l'oci i la diversió. La música, en aquest cas el rock and roll, també ha estat present. A Can Xauvet s'ha instal·lat una carpa per als concerts que s'han fet durant la trobada. També s'ha donat cabuda als constructors que es dediquen a customitzar les motos per diferenciar-les de les que surten de sèrie. A l'exterior, diverses parades posaven a la venda productes relacionats amb l'ambient motero. Segons l'organització, a la 14a trobada de Dofins s'hi han donat cita més de 1.000 motos.